6 hores ja de alta tensió aquí al centre de València. La policia ha carregat moltes vegades contra els estudiants. Fins i tot hi ha hagut agressions contra alguns vianants aliens a tot això. Nosaltres acabem de presenciar aquí a les nostres esquenes una càrrega espectacular. Els furgons antidisturbis, que en són molts, han avançat contra els joves i frenaven als seus peus quan es topetaven als seus peus. Hem escoltat també 3 llançats a l'aire, suposem. Això està passant al centre de València, a les esquenes de l'Institut Lluís Vives, on els estudiants s'han reagrupat després d'una vesprada de carreres i de persecucions per tot el centre, la policia amb la porra, amb la mà. La delegació del govern parla de joves que busquen violència, d'encaputxats. Nosaltres no hem presenciat cap persona que anara encaputxada. Només joves, menors, molt joves, recordem que és gent de secundària i de batxiller, que s'encaren amb indignació amb la policia perquè no entenen per què no els deixen manifestar-se pacíficament. El moviment estudiantil ha assegurat que no abandonaran les mobilitzacions i que no deixen... Estan constants des que a primera hora de la tarda els estudiants de secundària s'han començat a manifestar. Això no és això, si no despertan la calçada, estan ocasionant un gran trastorno i preferiré aire net. A los enganchemos, por desobediencia. Les aviso para que lo sepan. Si no liberan a los detenidos, esta lucha es de sangre y fuego. Thank you.